El tancament perimetral de la Comunitat Valenciana és de dilluns a diumenge, fins al 12 d'abril, en la normativa actual. Perquè el virus no distingeix de si és diumenge o no. I se treballa tots els dies. Per tant, no se pot entrar a la Comunitat Valenciana. Però no de Madrid, de La Rioja tampoc, ni de Galícia, ni d'Extremadura, ni d'Andalusia, ni de ningú puesto. I no se pot en la majoria de comunitats autònomes. Entre altres coses, perquè prestigiosíssimes persones del camp de l'epidemiologia han dit que si en Setmana Santa n'hi ha mobilitat, tindrem una quarta ona. I no estem per a una quarta. I sabem que el que funciona és restringir mobilitat i relacions socials. I no es tracta de tindre-li fòbia a ningú. En tot cas, a qui hem de tindre fòbia és el virus. I si no coneix ni de dies de guardar, ni de fronteres, el que coneix és que quan ens juntem les persones, ens n'anem transmetent. I ens posem malalts, ens hem d'hospitalitzar, podem acabar a l'UCI i podem acabar morts. I això és el que sabem.